L'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Roses ha iniciat l'elaboració d'un nou pla estratègic de desenvolupament econòmic local i ocupació de Roses, un pla que ha d'emmarcar les estratègies i accions per dinamitzar l'economia al municipi durant els propers 4 anys. El pla pren com a punt de partida la visió i implicació dels agents socioeconòmics del territori. Doncs sí, hem iniciat la redacció d'un pla estratègic de promoció econòmica, bé, més que una redacció, sinó la redacció d'un nou pla, no? Ja en tenim un que fa molts anys que es va redactar i que ja està molt desactualitzat, han passat moltes coses els últims anys, i per tant ens fa falta tindre un nou pla per concórrer a demanar subvencions a la Generalitat o per concórrer amb altres ajudes del SOC, ens fa falta tindre un pla actualitzat en el qual basar les nostres polítiques i les accions que fan des de l'àrea de promoció econòmica. Aquest pla l'hem començat a redactar-lo ja fa un mes, així, i ara la primera fase és anar reunint-se amb els professionals per poder ells expressar què creuen que fa falta en el futur econòmic del poble. Hem començat amb els comerciants, que han fet la primera reunió en el qual han pogut dir tot el que ells pensaven que feia falta. Anirem fent altres reunions amb altres sectors econòmics del poble o es faran entrevistes personals directament amb empreses grans del poble, però amb la idea de poder treure la màxima d'informació possible per part dels empresaris que ens diguin com veuen el poble i sobretot cap on volen portar el poble de Roses. Llavors la segona fase ja serà la fase de debat en el qual totes aquestes idees es ficaran sobre la taula, s'analitzaran i es miraran quines han de donar prioritat i quines no. Però això ja serà una segona fase que farem a la cara de la tardor o hivern d'aquest mateix any. El pla es realitza mitjançant la consultora J3B3, experta en desenvolupament econòmic local, que a partir d'aquesta setmana inicia els primers contactes amb agents socioeconòmics de la població, mitjançant entrevistes individuals amb l'objectiu de fer-los partícips de la planificació, recollir la seva visió i, a partir de la seva experiència i necessitats, definir la primera diagnosi. Sí, vam començar amb els comerciants perquè bé, és el que ens queia bé en aquell moment. Com dic, farem altres reunions. Si algun comerciant se n'ha enterat tard i vol fer arribar la seva proposta, bueno, que estigui en contacte amb l'àrea de promoció econòmica a través del correu electrònic de promocioeconomica@roses.cat o presencialment a les nostres oficines. També tenim un canal de WhatsApp per estar informats de tota aquesta informació, si és que algú que està veient i no hi és, que s'apunti, perquè així podrà estar al dia d'aquestes convocatòries que fem. I tota informació que ens vingui serà benvinguda, perquè al final, quan més gent aporti la seva idea, o com més empreses diguin el que saben ells, que molt de cops l'Ajuntament, l'administració no n'és conscient, més real serà aquest pla i més eficient serà el que executarem els propers anys. El Pla Estratègic 2024-2029 serà el nou full de ruta que ha d'emmarcar les iniciatives i projectes que implementarà l'àrea de promoció econòmica en els propers anys, per continuar reactivant l'economia i dinamitzant la societat local de Roses. La base és l'aprofitament dels recursos endògens existents en el territori i la cooperació dels seus actors per tal d'estimular i diversificar l'activitat econòmica, creant ocupació i millorant la qualitat de vida i el benestar de la població local.